La número 2 de la llista del Partit Socialista a les eleccions al Parlament de Catalunya i consellera de Justícia, Montserrat Tura, ha afirmat que els socialistes sempre han estat al costat de les Terres de l'Ebre i que l'acció que han desenvolupat en els darrers anys els anima a creure que els ciutadans del territori tenen una relació especial amb l'actual govern liderat pel Partit Socialista. Montserrat Tura ha destacat que durant els darrers 7 anys s'han tirat endavant molts projectes i inversions al territori. Tura ha posat com a exemples la nova carretera entre Xerta i Prat de Comte o el pont entre Deltebre i Sant Jaume d'Enveja i ha assegurat que l'actual govern ha portat a la pràctica l'equilibri territorial. I la quantitat de coses que ha fet aquest govern pensant precisament en que aquestes eren unes comarques que durant molts anys no havien rebut inversió i que ara han concentrat durant aquests anys una inversió important del govern de la Generalitat és el que ens anima a creure que els ciutadans de les Terres de l'Ebre tenen una relació especial amb l'actual govern de la Generalitat. No volem que ens ho agraeixin perquè hem complert amb la nostra obligació, sí que volem que manifestin la necessitat de continuïtat d'aquesta manera de veure la inversió pública distribuïda per tots els territoris catalans i, per tant, això que se n'hi ha dit sempre, equilibri territorial, però portat a la pràctica i demostrat a la pràctica i en fets. Tura va fer aquestes declaracions durant la seva visita a la 23a Festa del Vi de Gandesa. Abans, però, es va desplaçar fins a Ulldecona, on va inaugurar la nova seu del Partit Socialista a la localitat, acompanyada de la número 2 del Partit Socialista per Tarragona, Núria Ventura, el president de la Federació del Partit Socialista a les Terres de l'Ebre, Joan Sabater, i el primer secretari de la Federació, Antoni Sabater. La nova seu està situada a l'Avinguda Ramon Salomón i la seva inauguració va comptar amb la presència de desenes de militants i simpatitzants. La dirigent socialista també va carregar contra el líder de Convergència i Unió, Artur Mas, per les seues declaracions sobre la manca de suport del govern de la Generalitat als ajuntaments. Tura va dir que no entenia com Mas s'havia atrevit a dir això, tot assegurant, en la seva condició de candidata i d'alcaldessa durant més de 4 legislatures, que els alcaldes molt sovint es van sentir sense el suport de Convergència quan governava la Generalitat i que tenien autèntiques dificultats per relacionar-se amb el govern català, mentre que en l'actualitat Tura va afirmar que els municipis són part d'aquesta Generalitat. Sincerament, no sé com s'ha atrevit a dir això, entre altres coses perquè ens vam sentir molt sovint i moltes vegades sense el suport de la Generalitat de Catalunya en la nostra reivindicació per intentar millorar les condicions de vida dels nostres conciutadans. És més, teníem autèntiques dificultats per relacionar-nos amb el govern de la Generalitat, mentre que avui els municipis són part d'aquesta Generalitat i no és possible l'acció de la Generalitat sense el treball conjunt amb la Generalitat de Catalunya i els ajuntaments.